Presenteu-vos primer. I nosaltres som Naina i na Neus i tenim un podcast que se diu Anam fent i res, se caracteritza perquè nosaltres som de Mallorca i tenim el nostre mercat mallorquí i bàsicament contem la nostra vida a internet, les nostres anècdotes. Tot va començar contant la nostra experiència d'Erasmus i ara seguim des de Mallorca contant temes d'actualitat de joves i temes que ens interessen a nosaltres. I també duim convidats, absolutament gent majíssima, gent de Mallorca o gent que ve fins i tot de fora com per comentar coses que ens interessen. Com ha estat el vostre procés creatiu? I nosaltres vàrem començar el podcast, com bé ha dit Naina, a un Erasmus, o sigui, nosaltres realment el procés creatiu va ser, on estem anant a viure fora, crec que volem contar la nostra vida i vàrem començar així i la primera temporada sí que va ser com un poc més sobre la marxa, sobre el que ens passava, ja vàrem estar d'Erasmus a Alemanya i ara aquesta segona temporada i el procés creatiu és un poc més de pensar de coses que ens interessen, coses, els temes que estan com més d'actualitat, temes de TikTok o coses que van passant i també amb els convidats que venen i xerrar de los que ells ens puguin aportar. Sí, o sigui, realment no hi va haver molt de procés previ, simplement ens vàrem decidir tirar a la piscina, vàrem comprar el micro més barat que vàrem trobar per Amazon, vàrem fer un muntatge cutre en Photoshop per una imatge de perfil i va ser això, tirar-nos i amb els recursos que teníem, tirar cap endavant, a la gent li va agradar i aquí, un any i mig després, no? Més o manco, seguim endavant. Ho gravam a casa meva, un sofà que teníem a casa meva que ningú empleava, ho gravàvem amb una càmera que ningú utilitzava a Cana Neus i així ho anàvem fent nosaltres, no tenim cap tipus de subvenció, simplement ho fem nosaltres amb la nostra il·lusió, amb les nostres ganes de crear contingut i crear contingut en català i de donar visibilitat també al nostre dialecte, que és el dialecte mallorquí i bàsicament això, també nosaltres estudiant periodisme i comunicació audiovisual, ens ve un poc d'aquí aquest gust per comunicar i per fer coses a internet i sí, però no tenim suport econòmic ni res de ningú. €1 i un somni. Com és la vostra connexió amb la vostra audiència? I nosaltres, la veritat és que estem bastant en contacte amb la nostra audiència, sobretot a través de les xarxes socials. Sempre també Anam fent és un projecte que ha crescut molt gràcies a les xarxes socials i també tenim molt en compte la veu del nostre públic. Tenim una secció al nostre podcast que inclou els comentaris dels nostres oients i anem ficant un poc el que ens van comentant i si ens fan preguntes i coses sempre estan superpendents. Sí. I està molt bé perquè com hi ha molta falta d'aquest contingut mallorquí amb el nostre dialecte, allà a Balears no hi ha molta gent que se dediqui a fer-ho, el públic és molt agraït i tot d'una que li ofereixes una mica de contingut, algo diferent, un poc d'algo que te puguis sentir representat per la llengua i perquè també està molt bé que hi ha molts projectes de molta qualitat de països valencians, de Catalunya i tal, però quan realment tu sents que també ho estan fent gent que podria ser la teva veïna o gent que xerra de la manera que també xerres tu, la gent és molt agraïda i tot d'una te mostra molt d'amor, si ens trobam gent pel carrer també tot d'una agraeixen molt, ens diuen que han de seguir i això també tenim a seguir i a veure que el que estem fent agrada a la gent, no? I també, també que existeixin premis com aquest, que així que donen com a reconeixement a la teva feina, també ajuda moltíssim, perquè al final nosaltres des de que nostra podem rebre tot el suport de la gent, però també si des de les institucions i tot això també se mos reforça, és un gust. Quins han estat els reptes i les recompenses d'aquesta creació? Reptes, diria, els reptes que mos duu aquest projecte podria ser més la feina diària, és estar constants a les xarxes socials i sobretot nosaltres al final és un podcast setmanal, o sigui que estan cada setmana allà fent nous continguts i premis que us ha donat o recompenses és que al final també hem guanyat el premi a millor podcast dels Amic 310 i això que estiguem nominades també al Premi Sonor a la categoria de... què era? Públic. Del podcast més votat pel públic i també ens fa molta il·lusió i també se recompensa això, el que ha dit Naina de pel carrer i que ens diguin 4 coses ja és un premi absolut. Sí, i al final això simplement seguir sent activistes de la llengua, seguir fent que aquesta llengua cada vegada se vagi normalitzant una mica més les xarxes socials, que també fa falta, i que segueixi viva en tots els aspectes de la vida, si ha de ser per xerrar de cotilleos, de tot el que passi, de lo que sigui, però que sigui en català, nosaltres també estem allà per xerrar-ho i perquè els joves tinguin una veu en català per sentir aquest tipus de contingut. I això, com ha dit na Neus, que premis com el Premi Amic 310 mos reconegui al final com a millor podcast de l'any en català i siguin nosaltres de Mallorca, que nosaltres mos creiem allà com a petitets i al final dius, vale, també hi ha gent que reconeix la nostra feina, no? I res, que està molt guai. Un desig que us agradaria que passés? Ui! Un desig... Mira, jo desig
desig que la gent entengui que també se pot crear contingut en català a xarxes, que no per fer-ho en castellà serà millor ni arribarem a més gent i que la gent ens deixi de demanar perquè ho fem en català i no en castellà i la gent ens deixi de comentar que hablemos en espanyol o que mos traguem la patata de la boca quan pengem un vídeo a TikTok, que és una cosa que ens passa molt. Jo desig que simplement la gent que li interessi pues mos escolti i disfruti del nostre contingut i si que no, pues que vagi a cercar un contingut en l'idioma que més li agradi o de la temàtica que més li agradi. I entre catalanoparlants també respectem-los i conèixer tots els dialectes i respectem-los. Fa molts anys que seguiu fent molts programes. Ojalà. Disfruteu i bona tornada. Gràcies. Que vagi molt bé.